Molt bona tarda, famílies, què tal, com esteu? Benvingudes i benvinguts un dia més. Estem aquí al Mig-Mig, al magazín d'estiu de Canal Blau, com sempre aquí amb els companys de Tafaner que ens acompanyen i fan que aquest programa sigui possible. I aquest programa també és possible gràcies a les persones que entrevistem. I avui tenim una curiositat. Aquesta setmana, si ens heu anat veient, el dimarts, no sé, crec que el dimarts vam entrevistar a la Judit Lleó, que feia 10 anys que havia estat presentant aquest programa. Curiositats i casualitats de la vida, dijous, o sigui ahir, vam entrevistar el Ramon Lleó, ex-cap del Parc de Bombers de Vilanova. Llavors, posats a dir, vam dir, va, doncs ja que hem entrevistat a la Judit i al Ramon, que són pare i filla, doncs entrevistem avui a la Núria Ferrando. Núria, què tal, com estàs? Jo sóc la mare, segur. Sí, sí, sí. El Ramon, també. Sí, clar. O sigui, mare de la Judit i parella del Ramon. Sí, sí. Clar, clar, clar. D'anys de sempre. De sempre. De tota la vida. Doncs tanquem una mica el cercle amb aquesta entrevista. Núria, què tal, com estàs? Bé, jo molt bé. Bueno, benvinguda. I tu també, ja no cal que t'ho pregunti, ja, no, bueno, ja, sí. Ja t'ho veig. Ja, se'n suposa, aquestes coses se'n suposen. Molt bé. Núria, aviam, vam dir, bueno, vam entrevistar a la Judit per haver fet el programa, al Ramon pel Parc de Bombers, però a tu et podíem entrevistar per un munt de coses. Llavors, suposo que algú podria dir, sí. Algú podríem parlar. Hi havia una anècdota curiosa que ara em comentaves parlant del Ramon, que dius, bueno, ell, jo era la que encenia el foc i ell era el que l'apagava, perquè tu treballaves a la pirotècnia, sí, i el Ramon treballava al Parc de Bombers. Exacte. Jo encenia la festa i ell, doncs mira, era el que la tenia que apagar. Clar, clar, clar. I sempre, doncs, és una anècdota que ens fa com una parella peculiar, no? Sí, sí, tant. Perquè, vull dir, a més, per caràcters també, perquè jo sóc, i ell és molt, molt tranquil, molt parlem i tota la història, i bueno, que sí, que eren unes feines que tant per la persona com per la parella deien molt de nosaltres, no? Clar. I mira, és una anècdota divertida i que és xula d'explicar, no? Clar, que la gent ho sàpiga. Bueno, ell sabia, no? Els bombers sabien que la gent de la pirotècnia aniria amb molt de cuidado i vosaltres sabíeu que els bombers ho pagarien la mar de bé. Home, vull dir, teníeu garantia, a veure, professionalitat garantia abans que res, vull clar, dir, clar, en quant a pirotècnia allà, bueno, hi ha, no, clar, les mesures, clar, clar, tant clar, a nivell d'equip com a nivell de normativa, etc, que s'han de seguir. Ara m'he fotut aquí en el jardí com si les pirotècniques no d'allò i els bombers no paguessin bé els focs. Però de tant no, en tant, no, no, clar, hi ha accidents era i de tant en tant hi ha equivocacions la a nivell de tothom. Mm-hmm. Però en quant a aquest tema, vull dir, crec que sí, sí, no, la pirotècnia igual a nivell comarcal no cal ni que en parlem, no? No, clar, i clar, a nivell clar mundial també. A nivell i, mundial, bueno, perquè o sigui, aquí sí que bueno, clar, té moltíssim prestigi, però a fora també. Home, hi ha molts premis internacionals, hi ha molts articles que són de la pirotècnia que s'han donat a conèixer a nivell mundial. El senyor Isidre Panyella, també director de Piros Musicals, que han anat arreu del món, vull dir, com a empresa, jo ja fa uns 10-12 anys que ja no hi treballo, però en aquella època i ara actual, vull dir, és reconeguda a nivell mundial. Sobretot molt pel tema de la innovació, no? De portar molta tecnologia o de portar cap aquí molta tecnologia, de ser molt pioners en aquest sentit. Sí, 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 a veure, sí, sí. Vull dir, a part que els amos, els primers, que eren els avis o els besavis dels actuals amos, bueno, i el Patxi Igual, l'avi del Patxi Igual i el besavi del fill del Patxi Igual, que venien de València. Llavors, doncs, bueno, vull dir, aquí va haver una iniciació de pirotècnia catalana, que d'això, més amb l'ajuda de l'Isidre Panyella, que crec que aquest també ja va ser el més que ho va tirar endavant tot, i d'això, bueno, clar, jo parlo a nivell de fa 10 anys enrere, però parlo d'aquella època que jo conec, no? Clar, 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 clar. I tant. Molt bé, clar, llavors amb això de la pirotècnica, que hi havia tota la part que això d'encendre i apagar el foc, però a part tu també, Núria, treies temps d'on fos, perquè molt, molt participativa de la vida social associativa de Vilanova, no? Era un adormir a casa, vull dir, és que jo ni entrava al llit i si entrava m'aixecava de seguida. Sí, home, jo ja he estat embolicada amb l'associació de veïns, amb el carnaval en quant a junta i d'això, i el carnaval infantil en concret. I llavors, esclar, vull dir, quan acabava un carnaval, l'endemà començava l'altre. I era tot l'any, però era una feina que a mi em desfogava molt el cap i bueno, que jo era superfeliç. I això doncs, durant 25 anys, en quant a carnaval intens, hi he estat 25 anys, i els 25 anys van dir, bueno, ja prou, perquè jo ja he fet el que tenia que fer, a vegades clar, també clar, la gent
massa temps també cansem i tota la història, i bueno, escolta'm, i ara sóc una espectadora més del Carnaval. Que bé. Ara ho veig i el participo veient, clar, perquè jo d'aquí no em treu ningú durant aquesta època. Clar. I bueno, i escolta'm, que es va fer molta feina, o sigui, vaig conèixer tota la gent que ha estat relacionada amb ton pare, el Miquel González, el dels Llunàtics, l'Àlvaro, gent que ja no hi és i gent que ens ha deixat una marca vilanovina 100%. Jo he tingut la sort de conèixer-los amb aquests i treballar amb ells. Clar, clar, clar. I llavors, doncs, bueno, que sí que... Abans deies, des de l'Associació de Veïns Sant Joan estem parlant. Sí, sí, de l'Associació de Veïns de Sant Joan. Jo vaig entrar enredada per una, per participar, tenia 17 anys, el 77, perquè anés a ajudar al Carnaval Infantil, que venia un personatge que es deia Caramel i anàvem a rebre-lo allà a la plaça de les Casernes i camp de futbol. Vine, vine, que no, bueno, i aquell dia jo em vaig infectar del Carnaval. Llavors vaig voler ser monitora. A Sant Joan era un barri, diguem, nou de matrimonis joves i d'això, i que l'esplai allà poder molta gent no sabia el que era. Clar. O sigui, ens vam ajuntar un grup que ja hi era, aquest grup, quan jo hi vaig entrar. D'acord. Però bueno, anàvem, fèiem xocolatades a la plaça Xuriguer, o sigui, anàvem que els nanos vinguessin a nosaltres i bueno, així es va començar aquell centre d'esplai que bueno, encara dura. I bueno, després vaig passar a l'associació, que recuperàvem festes, o sigui, la festa major de Sant Joan la vam recuperar, molts balls populars de l'agrupació de balls de Vilanova, de balls populars, sí, van sortir per primer cop aquí a la festa major de Sant Joan. Ah. Sí, sí, el ball de Panderos, bueno, ara aquí jo segur que m'equivocaré, el ball de Cintes, els Cerculets, bueno, diversos, això l'agrupació en sabrà més que jo. Però molts van néixer per la revetlla, van néixer per la festa major, clar, però es van iniciar per la revetlla de Sant Joan. Diguem, sí, com per preparar-se per Sant Pere, sí, festa Sant Joan, major, tot això. Sant Pere. Hi havia tot el... Ah, sí, ostres, sí, no ho sabia, sí, això. Sí, sí, uau, sí. Sí, clar, eren els inicis de tot. Clar, clar. I vaig tenir la sort de, en aquella època, doncs, ajudar a dir, pues això sí, això no. Vull dir que tu tenies, diguem, una mica la clau, no? Clar, I bueno, això no tothom, sí que ho podem dir, que ara ens diuen els dinosaures, però que aquests dinosaures, la veritat que ens ho vam passar molt bé i tenim el que tenim gràcies a tota aquesta colla. I tant. I tant que sí. Dilluns entrevistàvem el Jaume Pujol i el Jordi Báñez, presidents, que són expresidents dels Bordegassos de Vilanova, i parlàvem una mica bueno, d'això, no? De donar valor. També ho vam fer quan vam estar, per exemple, a Sitges, o de donar valor a les persones que estan a darrere de les iniciatives, sí, aquestes, sí, socials, populars, fent una feinada de manera voluntària. Estem fent una mica el mateix ara. Sí, sí, tot això és voluntari i hi ha molta gent al darrere, moltíssima gent, molta gent que donarà la cara per lo que sigui, com a president, com a secretari, però si no fos per la gent que tens a darrere. I Vilanova funciona, a les festes, tot el que veiem aquí a Vilanova, parlo de casa, poder que els altres pobles fan el mateix, clar, però és a nivell voluntari, sí, sí, clar, és a nivell associatiu, i moltes d'aquestes coses recuperades, actualment, jo la gent que està al capdavant, parlo per el que fèiem nosaltres, no veiem ni un duro. Clar, clar. Moltes vegades en teníem que posar, de la nostra butxaca, vull dir que sí, sí, tant, aquestes coses... Ara, a nivell personal, bueno, no canviaria per res. No, clar. Perquè és que ja et dic, i tens els amics que tens, molt bons amics, gràcies a tot aquest entorn i aquestes activitats. És que és molt gratificant quan tu comences un projecte pensant en passar-t'ho bé i veus que després acabes abandonant aquest projecte i hi ha altra gent que ja se l'ha fet seu i que ja s'ho està passant bé i està gaudint d'allò que en un principi va ser una idea que no sabies on arribaria, no? Exactament, no, és que ja arriba un moment de la teva vida que per lo que sigui... ja o et fas una mica pesat o ja et quedes antiquat o hi ha molta gent que et ve al darrere que ja també té ganes d'entrar on estàs tu fent aquella feina. A fer el que tu havies fet abans que ells. Exacte, no? I el bonic d'aquí, tot i que hi ha canvis i que d'això, és que més o menys han mantingut una mica la dinàmica, no? Vull dir, veus que et respecten el que tu has fet, que això és molt d'agrair, que ells van innovant perquè la vida i el món canvia, que ells s'ho passen bé, que jo es disfruto veient que vosaltres us ho passeu bé. I que jo he participat una mica en la meva època, que això també
fos així, no? Uh-huh. I que, bueno, que Vilanova, gràcies a Déu, i abans no hi havia ni Tinglados, no hi havia ni... Bueno, Fimpeté sí que hi era. Bueno, sí. Ni el Vida, ni el... aquell del Ragatuit, o com es diu? El què? El Nova Rigui. Això, vull dir, que, clar, tot això ha crescut de nou, clar, no? Clar, clar. És com a planter que surt, doncs, estupendo. I tant, i tant. I si ho passeu la mar de bé i no teniu ni hores, ni dies, ni nits, doncs endavant. Que bé, sí, sí, no, no, i tant. Bueno, i darrere vindran uns altres que faran el home, mateix. Home, i exactament, esperem. Sí, i és així, la vida és això, no? I tant. I el bonic és que no hagis passat de llarg. Clar. Sinó, com a mínim, vull dir, jo amb la meva feina m'ho he passat molt bé, però també crec que he contribuït a que vosaltres o qui sigui també hàgiu tingut l'oportunitat de passar-vos-ho bé. Absolutament. Jo i tots els altres, per descomptat. No, absolutament, i per això volíem avui... tenir aquesta conversa. Doncs, bueno, doncs jo molt agraïda i contenta d'estar aquí amb vosaltres. Núria, moltíssimes gràcies. Doncs amb tu. Que bé, i tant. I molt bé. Doncs, bueno, ens acomiadem per avui, tanquem aquesta entrevista i ja hem fet... Sempre es fan curtes. Home, bueno, sempre perquè més que... Volant. No sembla que estiguem a la tele, no, només clar. Falta el cafè. Clar, clar, clar. El cafè o la copa de cada. Clar, bueno, mira, no, tenim sí, aquí el vermut del no company de Tafanyà. No m'ho diguis gaire, sovint. Vale, vale, vale. I el bonic d'això és que m'està entrevistant el fill d'un gran amic meu. Clar. Que has heredat lo de ton pare i més, i clar. Això és la satisfacció clar. Nostra. I és curiós, vale? Perquè jo estic entrevistant la mare d'una amiga meva, també. Per això et dic que, o sigui, al final, sí, que sí. Abans, aquesta és la filla de la Núria, ara jo sóc la mare de la Judit clar. I l'àvia del Biel, i, clar, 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 eh? Clar. I bueno, però això és molt maco, eh? I tant, i tant, això és preciós. Es gaudeix, també. Que ja us trucarà amb vosaltres. Sí, que... sí, sí. Ja. Ja, d'aquí uns dies ja, ja, ja en parlarem. Ja, bueno, d'aquí uns anys. Bueno, doncs jo contenta que hagueu pensat en mi bé, i home. De participar aquesta setmana doncs, amb tota la família. Sí, eh? I tant. Que vinga, bé. Doncs moltes gràcies, Núria. Que vagi molt bé. Adéu. Doncs res, tanquem aquesta primera part del mig-mig d'avui, el primer mig. Ara passem a la secció del Marc i d'aquí res tornem amb la segona entrevista d'avui. Fins ara. Que bé que s'hi està a la platja de Vilanova, punyeteros. Bé, avui us vull recomanar un videoclip d'una pianista fantàstica de Vilanova i la Geltrú. És la Laura Ferrer Rozada. Toca el piano fantàsticament bé. De fet, ja ho sap mig món perquè fa gires per tot el globus terraqui. I, a més, en sap molt de matemàtiques. És un geni que s'ha de tenir en compte. Us deixo amb una actuació sempre. Segueixo aquí a la platja. Adéu, guapos. Thank you.
Hola, què tal, Esteu? Doncs recollim aquesta energia de la secció del Marc per anar ja cap a la segona entrevista d'avui, l'última del programa d'avui i també l'última d'aquesta setmana. I és que avui tenim aquí una entrevista que em feia molta il·lusió fer, el Denis Plessa. Denis, què tal? Molt bé, un plaer d'estar aquí. Benvingut. Gràcies. Vale, Denis, a veure, tu ets filòleg clàssic. Sí. Professor, professor d'institut. Sí, correcte. I doctorant. Que vol dir que estàs fent un doctorat? Sí, exacte. En filologia grega. Correcte, sí, en filologia grega. Uau! Sí, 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 és la fricada màxima, no? Bueno, però... clar, sí, no, al final cadascú té les seves... Les seves sí. Allò, però... Uh-huh. Vale, clar, tu vas estudiar filologia clàssica, sí. Grec i llatí. Grec i llatí, correcte. Bueno, vaig començar el 2011 filologia clàssica a la UB, uh-huh. I bueno, el començament va ser una mica... Sempre em pregunten per què, no? I s'esperen aquesta resposta molt romàntica de que un dia estava a casa llegint Homer, Sòfocles, no? I una llum va aparèixer i em va dir que no. Però al cap i a la fi va ser com un procés de descobrir allò que, bueno, que m'agradava i allò que també se'm donava bé, no? I bueno, va ser això el que em va fer arribar cap aquí i després, doncs, mica en mica, doncs, arribar a veure que m'agradava de debò i que, doncs, bueno, mica en mica ja anava posant, no?, i aprenent cada vegada més d'això. Clar, clar. Mm-hmm. Jo me'n recordo del 2011, perquè, bueno, estudiàvem junts al batxillerat, mm-hmm. Jo me'n recordo del 2011, el moment d'aquest procés, no?, de sí, sí. Crec que vaig cap aquí, doncs... Mm-hmm. Sí, sí, bueno, vaig tenir la sort de tenir uns professors que sempre m'han sabut guiar una mica cap a aquest camí, perquè bueno, jo sóc de fora i vaig arribar aquí, no tenia necessàriament, no sabia exactament què volia fer amb la meva vida, però vaig tenir la sort de tenir uns professors que, bueno, que em van ajudar a guiar-me cap al camí de les llengües, que era el que, bueno, que se'm donava bé, més o menys. No? Molt bé. I ara... Tu ets aquest professor que fa això, perquè... Correcte, sí, o sigui, sí, sí. A secundària estàs tu. A secundària, sí, sí, sí. Fent grec i llatí. Grec i llatí, sí que tinc la sort de fer grec i llatí. Clar. Que això és també una altra història que és molt llarga, però normalment, clar, ara mateix passa una mica com, si em permets, l'analogia del jazz, no? Tothom diu que el jazz està a punt de desaparèixer, no? Que està en perill. Passa una mica el mateix amb les llengües clàssiques, que no és ben bé, no estem ben bé en perill, però cada vegada doncs, sembla que hi hagi una tendència bueno, de fer d'això com una cosa que ja no ens interessa. No? Sempre, no, si te recordes, bueno, encara tothom sap que això del tema del batxillerat humanístic, tothom diu no, el batxillerat fàcil, no? Clar, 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 això tenen. Sempre es diu. Però bueno, jo sempre reivindico que les llengües clàssiques, el llatí i el grec, són unes llengües molt complicades, i que bueno, els alumnes que normalment s'hi posen a fer-ho se n'adonen de seguida, després d'una setmana o dues, que no era tan fàcil com s'havia pintat, no? Però jo crec que són uns estudis que t'omplen molt com a persona i que bueno, els has de fer si t'agraden de debò. Perquè és difícil, no? Clar, clar, clar. I bueno, el que passa amb les llengües clàssiques una mica és que, bueno, que hi ha poca gent que està, bueno, que està interessada o que, bueno, que té aquest, bueno, aquesta dedicació, no? Per posar-hi a fer una cosa que és complicada, no? I que després no saps ben bé cap a on tirar, no? Clar. I és aquest un dels problemes de les clàssiques, no? Clar. Ara mateix, bueno, vivim en un món on tot el tema dels estudis va molt enfocat cap a immediatesa i coses que tinguin molt de sortida. Uh-huh. I aquí ja estem, un actor i un filòleg clàssic. Exacte, sí. En aquesta conversa. Però, clar, vist així, a priori pot semblar una cosa menys atractiva per molta gent, no? Uh-huh. Pel fet de que, més que estudiar per adquirir un coneixement sobre un tema, si t'has de posar a estudiar per tenir una sortida, pot semblar que tiri una mica enrere, no? Sí, exacte. És el gran problema d'alguns alumnes, no? Que hi ha alumnes que estan, bueno, gairebé discutits amb els pares perquè els pares no vulguin que estudiïn llatí i grec, no? Clar, perquè, clar. I tot això ve des de la preocupació perquè el fill doncs, tingui un futur i que li vagi bé, no? Però tots aquests per mi són uns herois que estan allà a classe i a més que hi ha alguns que són molt, molt bons i que es dediquen. I això que aquí, bueno, aquí a Catalunya... El tema de les clàssiques és un tema que no estem ni molt bé ni malament, depèn una mica del punt de referència, no? Perquè, per exemple, si t'agafes com a punt de referència als Estats Units,
doncs aquí estem molt bé, no? Perquè allà i també a Gran Bretanya passa que per estudiar aquestes llengües has d'anar a un institut privat, no? Que normalment costa molts calés, i aquí tenim la sort de poder fer-ho en un institut públic, no? Però després, si mires cap a Itàlia o Alemanya, no? Passa que te n'adones que aquí s'està fent aquest contacte amb aquestes llengües molt tard, no? El llatí, si tens sort, ja el comences a provar quart d'ESO, no? I després hi ha el grec, ja és una altra història, que és el cas que sempre els professors de clàssiques estem sempre insistint en el tema del grec, perquè és una llengua que només es pot començar a aprendre primer de batxillerat, i sempre amb la bona voluntat també de les direccions, no? Clar. I bueno, jo tinc la sort de comptar amb una direcció que entès una mica el missatge i la importància d'aquestes llengües clàssiques. Perquè, on treballes tu, a quin institut? Estic a l'Institut Vinyet de Sitges. Ah, d'acord. Sí. I bueno, passa una mica que els professors de clàssica sempre ens fan aquesta pregunta, no? Per a què serveix? No? Perquè al cap i a la fi, tens la curiositat, no? Però és curiós que ningú no fa aquesta pregunta als professors de mates, no? Perquè al cap i a la fi les mates tampoc és que amb les mates pures, doncs, diguem-ne, puguis fer, sinó que és una cosa que tu apliques, no? Si et vols dedicar a les ciències, aleshores què fas? Doncs has de saber mates, has de tenir aquesta base, no? Clar. En canvi, si et vols dedicar a les humanitats, a les ciències més humanes, doncs la base és la cultura i llengua llatina i grega, no? Clar. Em sorprèn que ara deies a Alemanya també, vull dir que Alemanya és un país que força avançat quan no tenen una llengua, diguem, d'arrel romànica, que a principi és el que es podria associar amb això del grec, sí, del llatí sobretot, no? Exacte, és que els alemanys són els grans redescobridors de la Grècia antiga i bueno, els grans filòlegs, la gran majoria venen d'allà, i clar, tenen una cultura que ja a segon de primària ja pots començar a tantejar amb el llatí, després a cinquè ja pots començar amb el grec, no? I aleshores te n'adones que arriben a un punt, quan arriben a la universitat, tenen un nivell que és brutal, no? Clar, per exemple, quan vaig estudiar allà, jo vaig estar un any d'Erasmus i vaig arribar a tercer de carrera i tenia companys que eren uns cracs, no hi podia comparar, no? I te n'adones una mica de la importància que li donen, no? També em va passar una anècdota curiosa, que tenia allà uns amics que eren d'Holanda, no? I sempre em miraven com, ostres, aquest tio doncs és molt intel·ligent perquè estudia llatí i grec, no? I aquí, quan estava aquí sempre, no? Em preguntaven, ostres, què fas, no? Què fas? Cada cop llatí i grec, exacte. És exactament això. Sí. Ara estàs fent el doctorat en filologia grega? Filologia grega, exacte. Sí, que és, bueno, després d'acabar els estudis per poder ser professor, també em vaig dedicar a fer, bueno, el màster i després començar el doctorat, perquè era un tema que sempre, bueno, seguint formant-me, sempre m'havia interessat. I ara, doncs, estic treballant fent treball filològic, d'allò de treballar amb manuscrits i intentar fer edicions de text, que és bàsicament el que estic fent. Agafar manuscrits de diferents èpoques, de segle IX, segle XI, XII, XIII, i agafar el mateix text, i que és, bueno, en termes filològics això seria fer la col·lació d'un manuscrit per després donar-te una edició que en teoria s'apropa molt al text original, no? Escrit al segle III o IV, no? Que és molt de, sí, de treballar amb material de primera mà, no? que és molt xulo, que és molt interessant. És que clar, després la gent que digui, no, però és una cosa antiga o avorrida, clar, el fet de tocar manuscrit li dona molt de dinamisme, no? Sí, realment. Exacte. Sí, ara, bueno, tenim la sort de que ara ja no hem d'estar, per exemple, en una biblioteca amb el bibliotecari allà mirant-te, no? Que no toquis, que no facis... Amb uns guants... Exacte, que és molt xulo, no? I té la seva part romàntica, no? De tocar aquest manuscrit, que és molt antic. Tenim la sort que moltes biblioteques del món el que estan fent, estan digitalitzant els seus manuscrits, clar. I aleshores tu des del teu escriptori tens allà la pantalla amb 4 o 5 manuscrits, que un està, jo què sé, al Vaticà, l'altre a Oxford, l'altre... I aleshores pots consultar totes aquestes coses, doncs, al mateix temps, no? I poder fer-ho sense haver de viatjar, no? Que clar. Cap i a la fi els filòlegs clàssics no en tenim molts de calés, per poder fer tot això. No, clar. És el que anava a dir, hi ha moltes iniciatives, ajuts a nivell d'iniciativa pública per ajudar a desenvolupar o a la
col·lació. Sí, de... bueno, per tot això, clar, això estem parlant una mica del nivell universitari dels estudis. Doncs això, aquest tema és molt fosc en el sentit, bueno, fosc en el sentit que no anem gens bé, però a nivell global, desapareixen departaments de clàssiques de totes les universitats de tot el món, fins i tot aquí a la UB, no, fa uns anys hi havia el departament de filologia clàssica, no? I ara s'ha passat, es diu filologia, i no me recordo, semítica, clàssica i no sé què, que han ajuntat uns quants més. Per tant, el tema del finançament per això és cada vegada més difícil, fins i tot per les beques doctorals. Les beques doctorals, amb l'economia d'avui dia, no et dona per fer molta cosa. I per això que no, a nivell universitari, és complicat. És complicat. Doncs hem de seguir lluitant. Sí, és exactament el que estem fent, no? Fins i tot estan aquí, no? Parlar una mica d'aquests problemes. I, sí. Bueno, és un tema de posar-hi passió, hores i dedicació, al final com tot. Al cap i a la fi és tot això, passió sobretot, perquè normalment la gent que hi entrem, no entrem per fer-nos rics, perquè ja sabem d'entrada que això no passarà, no? Sinó que entrem perquè tenim una passió, que ens agrada molt aquest tema i a més d'això és que volem compartir també amb la resta del món, no? Que alumnes de Catalunya, clar, aquí a Catalunya tenim una riquesa i una petjada romana i grega brutal, no? Fins i tot aquí a Vilanova, que tot em va ser la platja, ja trobes una passifa, te'n vas una mica més lluny, ja trobes aquest jaciment arqueològic de Darró, no? Te'n vas aquí al Museu del Víctor Balaguer, et trobes una Lucrècia i altres quadres, no? Et poses a llegir uns poemes de Manuel de Cabanyes i et trobes uns versos d'Horaci, no? També, o sigui, hi ha una petjada molt forta, sobretot aquí, a nivell local. Sí, absolutament. Déu-n'hi-do, Denis, moltes gràcies. Se'ns acaba l'estoneta d'entrevista. Sempre es fan curtes. A vosaltres, sí. Que bé, bueno, i no sé, per poder... Coi, tot el que sigui ajudar, donar, tirar endavant i apretar amb la divulgació d'aquest tipus de coneixement i aquest tipus d'estudi, doncs, bienvenido sea. Sí, exacte. Que bé. Doncs moltes gràcies. A tu, Denis, per favor. Molt bé. Vinga. Doncs escolteu, tanquem l'entrevista al Denis, tanquem el mig d'avui, tanquem la setmana i tanquem pràcticament el mes d'agost amb aquest programa. I quants tancaments, ara m'hi agobia jo sol de tant de tancament. Res més, seguim aquí, ens tornem a trobar a dilluns amb més programes del mig. Moltes gràcies a tothom per acompanyar-nos. A reveure.